Bon dia, Laia. Bon dia, Sergi, Leire. Hola, Carla, bon dia. Com estem? Bé, podem fer una visita només. Oh, i tant. Ja podeu entrar? Mira, que vagi bé la visita. Molt bé. Quan vam arribar a l'escola? Sí, des del primer moment vaig estar molt còmoda. A la nostra escola respectem el temps que necessitem per adaptar-nos. A més, els mestres parlen amb les escoles bressol per anar tots a una. Sí, i ens deixen escollir a quina classe volem anar. Des de ben petits aprenem a treballar en grup fent projectes. Sí, les mestres escolten tot allò que volem aprendre i estem un trimestre investigant i creant. Per exemple, ara a P4 estan fent el projecte de l'univers. Mira. Molt bé. Sol. On diu Sol, Eric? M'agradava quan fèiem psico. Sí, al mig grup i en la teacher Maria. I ho fèiem en anglès i així apreníem a escoltar i a entendre millor. Fèiem ambients Cert que podíem escollir on anar. i teníem moltes propostes com construcció, natura, experimentació, aula de llum. I quan ja arribem a primària fem coses molt semblants. Sí, però ara ja som més grans i hem de treballar més dur, utilitzant més l'anglès als projectes, més tecnologia. Menys mal que fem moltes activitats en grup, ja que tenim a 2 mestres a l'aula que ens poden ajudar. M'agraden els seus partits, ja que podem treballar millor perquè som la meitat del grup. Sí, com a matemàtiques i expressió escrita. Però matemàtiques també les podem fer de manera manipulativa. Cert, m'encanta quan les treballem així, fent reptes. Saps què m'encanta? Què? Que durant tot l'any fem activitats amb voluntaris. Sí, com els grups interactius. Sí, i aquells que en parlen en anglès tota l'estona, d'on venien? Del British, l'escola anglesa de Castelldefels. Ah, mira, anem a quina classe que estan fent els grups interactius. Escolta, crec que allà estan fent lectura en família. Mireu, han vingut a escoltar i a millorar la lectura. No molestem. I no només fem activitats amb voluntaris, també entre nosaltres. Et refereixes a padrins? Sí, mira, aquí els veiem, els de superior, ajudant els d'inicial. I a vegades fem activitats amb els d'infantil i cadascú tenim el nostre fillol o fillola. I podem anar com a voluntaris al pati d'infantil per poder estar una estona amb ells. Heu vist quin pati més gran i maco tenim? Aquests espais els vam triar nosaltres, amb el projecte de patis coeducatius que vam fer. Aquestes pares de l'escola que venen alguns caps de setmana per millorar-lo. Sí, i nosaltres ens encarreguem de mantenir-lo net. Veieu aquells nois? Són la patrulla verda. Però no només fem això, ens reunim un cop a la setmana per mantenir l'escola ben neta. I també es reuneixen els delegats i mediadors de l'escola per assegurar el bon funcionament i dir les nostres propostes. Què us sembla que treballem per projectes? M'agrada perquè treballem de forma cooperativa. Això què era? Doncs que cadascú té un rol i hem de fer la nostra tasca. Ah, sí, i no és el mestre el que explica tot, sinó que també nosaltres creem, fem... Sí, i aprenem a utilitzar els iPads i l'internet per aprendre i crear. I a més, fem moltes parts del projecte en anglès. Eire, mira que bé que s'ho estan passant aquests nens i nenes fent el Tria i Gaudeix.
Que divertit! És una de les activitats que més m'agrada de primària. Per què? Perquè podem escollir quin taller fer a cada secció. English Tech, yoga, centre comercial, hort... Entrem a la sala de mestres, que crec que estan fent alguna cosa a les famílies, com sovint. Bona tarda. Bona tarda. Què feu avui? Doncs mira, estem acabant el cartell perquè estem organitzant una jornada per celebrar l'arribada de la primavera. Però no fa poc que estàveu organitzant el carnaval? Sí, i enguany ens van galardonar amb el premi a la millor carrossa de l'Arrua Infantil del poble. Fem molta feina aquí, estem quasi cada dia. Ens organitzem per comissions, per diferents temàtiques, i tenim la de les festes, la de carnaval, la comissió de patis coeducatius, extraescolars, menjador, i en funció del que toqui ens reunim aquí en el col·le i comencem a preparar les diferents festes que fem. I el que fem també molt sovint és reunions i amb tot el tema del camp al claustre, amb l'equip directiu, i estem en contacte directe també a través del Pla Dojo. Voleu veure el cartell que estem fent per la jornada de la primavera? Mireu. Gràcies. Gràcies. Adéu. Vinga, corre, que ens tancarà el Ricardo.